Home, millor que el pàrquing que hi havia sí que ho és. Jo el que trobo és que la gespa, a veure el que durarà, perquè costa de mantenir, i per mi faltarien uns arbres. Veig pocs arbres, jo. Però bueno, tot el que ha quedat maco, la veritat. Feia falta, a mig del poble, una zona verda. Està molt bé. És cridaner tirar-se a la gespa i si no es cuida durarà poc i es pot malmetre bastant fàcilment. A veure. Home, molt millor que abans. De bé està, falten coses, o s'haurien de millorar coses, però està bastant bé. Hem de guanyar moltíssim, el barri i tot el que és el centre del poble, guanyar moltíssim. Ja feia falta fer-ho, això, A mi m'agrada que sigui una zona verda al mig del poble perquè feia falta. I estic molt contenta perquè és un espai pels nens també, perquè puguin jugar. Home, jo crec que perquè faltaven espais com aquests dintre del poble, perquè els únics parcs que hi ha estan com a les afores. Llavors, clar, per la gent que vivim aquí, com jo, per exemple, al carrer Major, doncs feia falta un lloc com aquest. Passa que, bueno, hi ha coses que jo per mi estan una mica deficients, però bueno, en general ha guanyat molt. Bueno, està bastant bé, bastant. Podia ser millor, però bueno, diguem que està bé. Si la gent ho conserven net i bé, doncs molt bé. Ara hi ha gent molt deixada, amb els gossos i amb el pilota i amb tot, i aquest césped d'aquí 4 dies estarà tot enxapat. Quan treguin la valla aquesta, tot això ja no serà igual. Omplir de papers, papeleres, no en veig cap. Sí, home, aviam, no és que sigui imprescindible, perquè abans tampoc n'hi havia, però clar, un espai verd, un parc, doncs papereres i una font, doncs sí que formaria part de l'estàndard d'un parc. Sí que havíem comentat el tema de les papereres i alguna font, però bueno, suposo que també sobre la marxa, a mesura que, no sé, que vagin bé el que faci falta, doncs acabar-ho també, no? Jo penso que això es pot posar en qualsevol moment, vull dir, pot posar papereres o una font, tampoc és tan complicat. Com a mínim la plaça està oberta al públic. Jo dic que és una plaça que no té ni una paperera, que trobo que amb l'espai que hi ha, quan vingui la canalla i vingui la gent menjant pipes i tot l'altre rotllo, es començaran a tirar-lo. Si no n'hi ha papereres encara ho faran més, perquè havent-hi papereres no es desplacen on està la... Però és que aquí no en veig ni una. És sombra i no sé, i poder alguna més per la canalla, perquè veig que hi ha molt poqueta cosa aquí per jugar ells i tot això. Per mi sobraria una mica de fusta, per mi, i posar una mica més d'una altra manera, no? Com un parc petit. Sí, per la canalla. Per la canalla, no? Molt pobre. Hauria d'haver més coses per la canalla, per distreure's i per passar-s'ho bé. Primerament, allò no és per crios petits. Són per nanos ja de 12-13 anys, que són els que diguéssim faran més malbé la gespa. Però jo trobo que està molt pobre amb l'assumpte d'haver posat, per exemple, aquell trosset, un tobogan, un columpi, alguna cosa per canalla petita. A veure, jo crec que l'espai, hi ha prou espai com per poder jugar. El del tema dels gronxadors sembla que estigui una mica escàs, però bueno, també no sé, sembla que sigui algo modern. Potser estem acostumats a altres tipus de gronxadors o de tobogans i bueno, es veu una mica senzill. Però bueno, també és veure com estan els nens després. Amb què creus que podràs jugar tu aquí quan treguin aquesta reixa? Allà. Allà? I et sembla xulo l'espai de joc o t'agradaria que hi hagués algun tobogan o alguna cosa més? Que tenen que ficar una mica de gespa més i quedarà més bonic perquè els nens s'ho trepitgin. Perquè els nens s'ho trepitgin la gespa, no? Creus que s'embrutarà molt ràpid o què? No. No. Ho hem de cuidar molt bé, oi? Sí.